Hem de fer més coses. Què fem? El Rotary Club Terrassa celebrarà l'any vinent el seu 20è aniversari amb un concert solidari contra l'Alzheimer i amb la creació d'un club Interact per a nens entre 14 i 18 anys. L'objectiu del nou club júnior és educar els joves en els valors de la solidaritat i dur a terme projectes solidaris tal com defensa el Rotary d'adults. Els objectius que per nosaltres són fonamentals, que són la celebració del 20è aniversari del club i també la creació d'un club Interact per nens de 14 i 18 anys. Això ens fa molta il·lusió perquè és una manera d'acostar el Rotary a la joventut, en aquest cas. I ja tenim inclús la seu. Ens dona la seu l'Ateneu de Terrassa i els nens que seran d'escoles d'aquí al centre, de la Tecnos, de la Can Colapi, de la Padruna, etc. A diferència d'altres països, el club júnior del Rotary s'obrirà als alumnes en diferents centres d'ensenyament. D'altra banda, el nou governador del districte Rotary, al qual pertany Terrassa, ha conegut aquests projectes del club terrassenc en la seva presentació a la ciutat aquest dimarts al vespre. El nou governador fa una crida a mantenir els projectes solidaris al club malgrat la crisi econòmica. Las prioridades es hacer del rotarismo un tema muy moderno, hacer un rotarismo que todo el mundo lo conozca, la integración de la gente joven y sobre todo hacer un rotarismo que sea muy, muy solidario. En el momento actual, en el mundo actual tenemos una gran crisis económica y uno de los grandes temas que tenemos en el rotarismo es que la crisis económica en los países en donde estamos no puede ser una baja de los temas solidarios que hacemos sobre todo con el tercer mundo. L'acte també ha servit per fer entrega dels ajuts del Rotary als dos projectes premiats, un centre de formació a Bolívia i unes colònies d'estiu per a nens discapacitats que ha fet l'associació Els Globus.